la nit de Reis, la nit que més m'agrada. A mi em portaran moltes coses. I a mi? A mi m'encantaria que portessin aquella plataforma per ballar. M'encantaria. Oh. Jo només vull una cosa. Poder-me convertir en persona per jugar a Invencibles. Oh, i tant, jo també. Seria al·lucinant. A tu no et donaran res. Això és per mi. Home, jo penso que abans li portarien el ratín, no? No, no, no. Jo em mereixo més que aquesta rata de claveguera. Rata de claveguera? Mira, és que no recordes qui et va recollir quan els teus pares et van abandonar? Vaig ser jo. Vale, que hi hagi pau, sisplau, nois. Estem a una de les nits més boniques de l'any. Així que, tranquils. Què us sembla si mentre esperem els Reis canto una cançó? No! I balli una cançó? No! Tampoc. No estic un acudit. Tampoc, Oriol! Ai, quin rotllo. Què és això? Que són els Reis? Vinga, vinga, tothom, que foti el camp, que és el meu moment. Reis, m'heu de convertir en persona que vull poder participar a l'Invencibles. Jo millor marxo, eh? Oriol, on vas? És que m'estan cridant. Oriol, ho veus? Adéu. Oriol, no comencem amb les tonteries de Reis, eh? Per mi, per mi! Sóc una persona! I jo què? Oh! Ja deia jo que de mi no s'oblidarien. Uala, que fort! Reis, a què aneu? Jo no volia transformar-me, jo volia el meu que per ballar. Hi ha regals. Ai! Aida, Aida, corre! Ets verd! I tu, groga! Saps què? Ara em diré verdo. De què? De verdura? No, de verd. I tu, Lulu? Pel cabell, no ho dius? Sí, sí, que m'agrada molt. Però calleu, que no em puc creure que pugui concursar els Invencibles. Aquí estàs equivocat. L'edat per concursar els Invencibles és de 6 a 9 o 10 anys, i tu en tens 15. Què, de sobte t'has tornat intel·ligent o algo? Doncs em sembla que sí. Al fer-me més gran, les cèl·lules del meu cos s'han estirat i potser les cèl·lules del meu cervell també s'han estirat. Però quina explicació científica té que ens haguem fet més grans? No ho entenc.